presenté en primeres rondalles de Enric Valor, unes adaptacions de Jordi Raúl Verdú, que ha publicat Edicions del Bullent. Jordi, benvingut. Segona tanda, perquè l'any passat presentaren la primera tanda i ara 5 rondalles més. Rondalles adreçades als més menuts. Rondalles sobretot adreçades a ells. Jo penso que les rondalles no tenen edat, però tractant-se de les rondalles de Rivalor, que com bé saps les va literaturitzar i les va carregar tant que resulta que per això els primers lectors resulten, no vull dir impossibles, però molt difícils de llegir, i parla com a mestre. Aleshores va sorgir d'ahir precisament la idea de fer una adaptació que fins ara no s'havia fet. Sí que s'havia fet un retall, per exemple, però no una adaptació com jo pense que calia fer-se. Quines has triat en esta segona tanda? En esta segona tanda he triat Navet, El rei Astoret, després una molt coneguda, que és El jugador de Petrer, i després estaria una que sempre n'hi ha unyant un parell de rondalles precisament perquè no són massa grans, i aleshores per mantindre un mateix format van considerar que hi hauria una d'elles, un volum, que en tindria dues. En aquest cas va de rabosetes, Comensilda, Secundina i Acabilda, i després La crida de la rabosa. La crida de la rabosa. Com ha estat el treball d'adaptació? Cada, m'imagine, que en el cas d'Enric Valor, cada rondalla és un món, i cada rondalla és un món a l'hora d'adaptar. Cada rondalla és un món, efectivament, però jo penso que el treball més gros es va fer l'any passat, quan estava preconcebint-se la criatura. És a dir, quan no tenia jo ben clar exactament què és el que havia de fer, pel fet que jo el que volia era que qui llegira i coneixia i coneguera les rondalles, que vegera que l'estil valorià està ahí. És a dir, ell que va fer un món literari propi, que el que va fer va ser, per això, reforçar-les de contingut valencià, va posar en joc un llenguatge expressiu i les va elevar a la categoria d'obres literàries. Jo volia això, d'alguna manera, aquests objectius que estigueren palesos a les rondalles, encara que fora per a lectors més primerencs. Això està perfectament aconseguit. L'any passat se presentaren per primera vegada i ara ja poden tindre valoracions. Quina acollida han tingut en els lectors i en els primers lectors? Jo crec que ha sigut bona. Ja saps que les editorials no estan mai contentes i els autors, per tant, tampoc, si els editorials no ho estan. Però jo penso que ha sigut bona el fet de ser les primeres i començar, perquè com tot necessiten un rodatge, necessiten madurar. I en aquest sentit, aquestes adaptacions, aquestes versions noves de les rondalles, necessita també que la gent les conega, que jo penso que no es coneixen encara. I il·lustracions d'Antoni Laveda, que en cada cas ha sigut un il·lustrador diferent el que ha il·lustrat cada una de les rondalles. Sí, diguem que han sigut dos i dos, se'ls han repartit per donar-li també varietat a la col·lecció. L'any passat va estar Espe Martínez i enguany han sigut els dos. Enguany està Antoni Laveda i Priscila Arandiga. I ara ja esteu preparant, m'imagino, una tercera tanda. Sí, les següents rondalles ja estan en dansa, ja estan treballant-se, perquè això és un embaràs llarg. És un embaràs d'un any, però clar... És un projecte, però clar, és que l'embaràs és de 5 criatures, per això és un poc més llarg del normal. De moment se quedem en Navet, en El rei Astoret, en El jugador de Petrer, La crida de la rabosa i Comensilda, Secundina i Acabilda. Rondalles d'Enric Valor, les primeres rondalles per als més menuts. Jordi Raúl Verdú, un plaer com sempre i moltes rondalles. Moltíssimes gràcies.